Acabem un any i en comencem un altre. Deixem enrere el 2022 i encetem un 2023 que segur que ens portarà molt bons moments a tots. Per això, com a alcaldessa, vull desitjar-vos una molt bona entrada d'any i un molt bon any nou i que el pugueu gaudir molt, juntament amb les vostres famílies i persones estimades. Comencem un 2023 que ens portarà més coses positives per al conjunt de Tortosa. Podrem posar en marxa les noves activitats industrials i comercials per les quals tant hem treballat i també podrem anunciar els propers mesos l'arribada de més activitats que ens permetran generar nous llocs de treball i noves oportunitats de desenvolupament. Som una ciutat que creix, que té futur i que compta avui amb les taxes més baixes d'atur dels últims anys. Els esforços que hem fet com a ciutat des de l'Ajuntament durant els darrers anys estan donant resultats molt positius i ens obren escenaris que ens fan estar millor situats de cara al futur. I no deixarem de treballar. També serà un any en el qual podrem finalitzar actuacions destacades que estan transformant Tortosa, com el carrer Cervantes, a l'Eixample, el carrer Barcelona, al Sant Llatge, després de finalitzar la plaça de l'Ajuntament, la plaça de la Catedral o l'espai Cota Zero. Però també moltes altres actuacions de petit format a la via pública que ajuden a fer de Tortosa una ciutat més bonica i més amable. I serà un any amb el qual també començarem a tirar endavant altres projectes importants per a Tortosa, que continuaran tota la tasca que hem fet durant els darrers anys, com els nous projectes de la plaça Alfonso, l'Avinguda de la Generalitat, el nou pavelló esportiu als Josepeig, l'ampliació del Teatre Auditori Felip Pedrell, la reforma del parc o la Rambla Catalunya, entre altres. A més, durant els propers mesos finalitzarem el nou espai cultural Joan Moreira al barri de Ferreries, també podrem passejar per la muralla del Rastre i el Museu de Tortosa obrirà la nova sala dedicada als autors tortosins. Reptes de ciutat que milloraran la manera de viure a Tortosa i per als quals també necessitarem tot el vostre suport. Serà un 2023 en el qual seguirem estant al costat de totes les famílies, especialment les que més necessiten del suport de l'Ajuntament. Un any amb el qual viurem esdeveniments que situaran Tortosa al centre de l'atenció del país, amb l'esport, amb l'activitat cultural i festiva com a protagonistes. Un any en el qual seguirem creixent des del punt de vista de generació d'oportunitats, consolidant les dades positives que té la nostra economia local durant els últims mesos, n'estic convençuda. En un moment tan especial com el del canvi d'any, vull tindre també un record per a aquelles persones que ens han deixat i també enviar una abraçada a les seves famílies. Al mateix temps vull enviar els millors desitjos a aquests nous tortosins i tortosines que naixeran o que han nascut els últims mesos i que són el futur de la nostra ciutat. Enhorabona a les mares, als pares, als iaios, a les iaies, a la resta dels vostres cercles que us estimaran tant i tant. I acabo tornant-vos a desitjar que este 2023, que tot just arrenquem, us vingui ple d'alegria. Per part meva, per part nostra, seguirem fent tot el que estigui a les nostres mans des de l'Ajuntament per fer que la nostra ciutat sigui cada vegada millor. Us desitjo un molt bon 2023 i molta salut.